Autoritats de la Generalitat i responsables de Red Eléctrica han inaugurat aquesta tarda la subestació de la Mata a Bescanó, una estrena que coincideix amb la posada en marxa de la línia d'alta tensió provinent de Sentmenat i que haurà de reforçar el subministrament de la Costa Brava aquest mateix estiu. La subestació de Bescanó, que s'acaba d'inaugurar avui, és el punt en l'energia elèctrica que hi ha entre 400 kV provinent d'Osona i que més endavant en farà provinent de França, es transforma en energia de més baixa tensió per repartir-se per la demarcació. La inauguració d'aquesta infraestructura, que connectada amb la línia Sentmenat-Bescanó de 400 kV i que també s'ha inaugurat avui, permetrà reorganitzar les xarxes de transport de comarques gironines per tal de garantir l'abastament tant de la ciutat de Girona com també de la Costa Brava. Li dona a la xarxa de Girona una major robustesa i la possibilitat d'injectar directament sobre aquests nusos, com ja indicava una mica el director general abans. Pinós també ha assegurat que aquest tram que s'acaba d'inaugurar tindrà un impacte ambiental gairebé imperceptible, perquè indica que quan s'hagi enllestit la interconnexió amb França es podran desmantellar les línies secundàries. Unes les desmuntarem immediatament i les altres les desmuntarem quan es presenti o quan es doni una situació de seguretat, perquè construir una línia per desmuntar-ne una altra, al final aquesta línia nova que estem construint i que ens ha costat tantíssim esforç no aportarà tota aquesta seguretat que nosaltres pretenem que aporti, que és el nostre objectiu. Evitar l'impacte de l'apagada de la Gran Nevada del març de l'any passat, subministrar energia a les línies del futur tren d'alta velocitat al seu pas per la demarcació i, evidentment, la interconnexió elèctrica amb França són alguns dels principals elements que, segons els responsables de Red Eléctrica, permetrà resoldre la posada en marxa de la subestació de Bescanó. Doncs la inauguració d'aquesta subestació és la culminació d'una part d'un projecte que, de moment, ha de connectar Bescanó amb França. Precisament la posada en marxa de la subestació de Bescanó es convertirà en el primer pas del compromís de la Generalitat de tenir connectada la Mata amb tota la xarxa elèctrica secundària a la demarcació el 2014. A partir d'ara, la companyia elèctrica espanyola tindrà 3 anys per aixecar fins a 100 quilòmetres de línia d'alta tensió que sortiran directament de la MAT per repartir-se cap a les xarxes secundàries de la demarcació. Es preveu que de cares a la tardor s'aconsegueixi suplir les mancances de subministrament de comarques gironines, sobretot a la Costa Brava. A l'Alt Empordà, el tram que ha de connectar amb França també es calcula que pugui estar en funcionament el 2014 i es preveu que les obres puguin començar a finals d'aquest any. Nosaltres estimem uns 9 mesos.